La següent pregunta la formula l'honorable senyor Artur Mas, del grup parlamentari de Convergència i Unió. Moltes gràcies, senyor president. Senyor president de la Generalitat, he escoltat a diferents portaveus de grups que donen suport al govern parlant del que va succeir en el Congrés dels Diputats sobre la petició de destitució de la ministra de Foment, també sobre la manifestació. Jo no preguntaré sobre això, però vull fer una breu referència, no amb ànim d'interpel·lació. Simplement dir el següent, no? Si volem pensar una mica en termes de país, algú ha dit que el problema perquè el Congrés no s'afegís a aquesta petició de disminució és de bascos i de gallecs. Una mica de serietat, per favor. Perquè només amb els diputats catalans d'un grup que, per cert, presideix la Generalitat de Catalunya, n'hi havia prou. Només amb aquests ja n'hi havia prou. No cal anar ni al País Basc ni a Galícia per resoldre els problemes de Catalunya i dels catalans. Segona cosa que volia dir. La manifestació. Jo celebro que el president de la Generalitat, òbviament, digui que respecta qualsevol persona que hi pugui anar o que hi vulgui anar. No podia ser d'una altra manera. Suposo que també respecten tots plegats per un sentit democràtic elemental i essencial que qualsevol formació política també pugui fer una crida a participar-hi. M'imagino, perquè si resulta que hi ha alguna formació política que no ho pot fer, aquí hi hauria un dèficit d'actitud democràtica molt greu. I més si és la formació política que té més vots en aquest país, en les eleccions en el Parlament d'aquest país, que som nosaltres. Per tant, escolti'm, vostès no hi volen anar, alguns partits no hi vagin, seria molt bo que hi anessin, jo celebro molt que els que hi vulguin anar hi vagin, perquè fan un favor en aquest moment a defensar els interessos de Catalunya. I la pregunta, senyor president de la Generalitat. Tema del finançament. Vostès en van parlar com a partit aquest cap de setmana, el senyor Puigcercós s'hi ha referit aquest matí, es reclama unanimitat, treball conjunt, es parla de les balances fiscals. Jo li pregunto en el tema del finançament què té previst vostè, perquè a hores d'ara no ens ha convocat i no ens ha dit res, i aquesta responsabilitat sí. Senyor president. Gràcies, senyor president. Senyor diputat, abans de formular la pregunta, vostè ha fet una excursió. Entre altres coses, parlant... Vostès s'han passat la vida demanant a les formacions polítiques que siguin coherents i que votin el mateix aquí que a Madrid. Això és el que va fer ahir totes les formacions polítiques presents aquí. La que vostè citava també. Ho dic a la que vostè citava, el PSC, també. Ser coherent, votant el mateix al Parlament de Catalunya que a Madrid. Per raons òbvies. Per cert, repassi vostè les intervencions dels portaveus de Convergència i Unió quan es va posar en qüestió el senyor Rajoy o el senyor Albert Cascos en el seu moment. El prestigi li sona? Escolti els arguments que deien vostès per no reprovar aquests ministres. Perquè no tenen res a veure amb els que han utilitzat ara. El que són les coses. Respecte a la posició de Convergència i Unió. Senyor Mas, miri, vostès tenen tot el dret, faltaria més o només faltaria per anar a la manifestació. Ara, hi ha una cosa. Vostès aniran a protestar per un problema del que són responsables vostès i vostès. Perquè això de les infraestructures no s'ha espatllat en 3 dies. El dèficit inversor no s'ha produït en els últims anys, com ho demostra fins i tot l'estudi fet per una patronal que no és precisament una sectorial del Partit Socialista, que és Foment del Treball. Per tant, vostès aniran a protestar per un tema del que vostès són responsables. Senyor Mas, té la paraula per 18 segons. Miri, si som responsables, senyor president, d'una cosa, que és que de totes les inversions que s'estan fent a Catalunya, no de la seva execució, totes porten el segell de la negociació de Convergència i Unió. Cap del seu partit. Ni una. Ni un sol projecte. Ni nou ni planificat. D'això sí que en som responsables. I a partir d'aquí, senyor president, el prestigi va ser a Galícia. Estem parlant de Catalunya. No es confonguin amb els bascos i els gallecs, parlin del seu país i defensin el seu país, que és aquest, que és Catalunya. Senyor president, té la paraula. Miri, de defensar Catalunya vostè no em donarà lliçons. Vostè, senyor Mas, aquí es disfressa de llop.
i treu pit. I després va a Madrid i fa de xai, estenent la mà al Partit Popular com va fer precisament fa uns dies, obrint la porta al Partit Popular, dient si el Partit Popular retira el recurs a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya serà un altre Partit Popular i, per tant, podrem pactar amb ells. Miri, han de retirar el recurs sense contraprestacions. Catalunya ja ha pagat el preu per a l'Estatut que tenia que pagar. D'això vostè ha de prendre nota. Ho té vostè clar, senyor Mas? Miri, deixi de donar lliçons respecte a qui és capaç o no de defensar Catalunya, perquè en això ens trobarem al llarg del proper període. I espero que puguem anar junts, tots. En el finançament també, senyor Mas. Senyor president.